Segundo Scotland Yard, el crim va tenir lloc al número 24 del carrer Culver, a Paddington. La víctima es deia Maureen Lyon. La policia està molt interessada a interrogar un home que va ser vist per la zona. Duia un abric fosc, una bufanda clara i un barret de feltre. Sí, la pensió Monkwell, exacte. No, en senyor Raston no s'hi pot posar ara mateix. Sóc la seva dona, què vol? Què? La policia de Berkshire? Sí, sí, però no s'hi pot circular de cap manera. Però... Eo! Em sent.